Més de 600 persones han denunciat a Espanya haver patit tortures o maltractaments al llarg de l'any 2006. Però quan arriben als jutjats, només un 10% dels denunciats són condemnats. Són dades que es desprenen de l'informe que ha presentat avui la Coordinadora per la Prevenció de la Tortura, que integren una trentena d'entitats de tot l'Estat. Catalunya és la comunitat on més persones van presentar denúncia, 144, la majoria a la província de Barcelona. A part del desplegament de Mossos d'Esquadra, que ha fet pujar moltíssim les denúncies, també, i per nosaltres és important destacar-ho, es deu a que la societat civil catalana està molt organitzada i pot canalitzar aquestes denúncies. Tot i el desplegament, la Policia Nacional és el cos que més denúncies va registrar durant el 2006 a Catalunya i també a la resta de l'Estat. Els col·lectius més susceptibles són els que participen en moviments socials, els immigrants i els presos. Precisament avui, la coordinadora ha fet pública la denúncia per maltractaments de 15 interns de cambrians durant l'últim mes i mig, que el Departament de Justícia ha reconegut que està investigant. En relació als Mossos d'Esquadra, algunes entitats de la plataforma es personaran com a acusació popular pels maltractaments a les dues persones detingudes a la comissaria de les Corts, enregistrats per la Càmera de Vigilància.